I el consell de la setmana és... Possiblement, aquest Nadal haureu menjat més torrons i neules del compte i haureu deixat de practicar el vostre esport. Però no us preocupeu, perquè els períodes de descans també són essencials. De fet, són tan importants com els períodes d'activitat esportiva. És el que anomenem descans actiu. I per què us diem que el nostre cos també necessita descansar? 1. Necessitem descansar perquè la nostra musculatura es recuperi i les fibres musculars que s'han trencat durant l'activitat física es reconstrueixin. 2. Aquest descans, juntament amb una bona alimentació, ajuda al nostre creixement muscular. 3. La nostra ment aprofita per desconnectar i així tornar a la competició amb més energia i motivació. 4. Evitem la sobrecàrrega dels nostres músculs i, per tant, prevenim possibles lesions. Ara que ja coneixes la importància del descans, quan tinguis aquestes èpoques de parada, no et sentis malament. Conserva una bona alimentació i relaxa la teva ment fent activitats de recreació. Esperem que aquest consell et sigui de gran ajuda.